Els intercanvis comercials d'un país com Catalunya, que té una base industrial tan important com la que coneixem que té, que descansa en prop de mig milió de petites i mitjanes empreses i té un teixit industrial molt diversificat, té la seva traducció en els intercanvis amb els països veïns, tant a nivell mundial com a nivell de l'estat espanyol. Amb l'estat espanyol, Catalunya hi ven un 54% de les exportacions i el 46% restant va a la resta de països del món. El percentatge que és equiparable en fa 18 anys enrere ha canviat molt, per bé que l'estat espanyol continua sent un client que és el primer, ha canviat molt perquè fa 17 anys l'estat espanyol absorbia un 75% de les vendes espanyoles, de les vendes catalanes. Per tant, hi ha una desviació o una major projecció de l'economia catalana cap al comerç internacional més que cap a l'estat espanyol, una diversificació de mercats. La mesura típica que fem servir de producte interior brut i exportacions és una mesura que té un cert engany, en el sentit que les exportacions catalanes inclouen també les compres que ha fet Catalunya per poder fer aquestes exportacions. I això vol dir que incorporen compres efectuades a altres parts d'Espanya o també importades directament. Sense anar més lluny, si nosaltres fabriquem cotxes però portem els motors de fora, si relacionem les exportacions amb el PIB, incorporem dintre de les exportacions les compres de motors fetes a fora i per tant seria un error assignar aquest pes al producte produït a Catalunya. Per tant, el producte interior brut és una cosa i el valor afegit brut n'és una altra, que és el que hem d'agafar de referència. En aquests moments l'estructura de distribució del valor afegit brut, és a dir, del valor que genera el país, del valor que genera Catalunya, es distribueix a grans trets amb aquests percentatges. En un 60% es destina al mateix mercat interior, un 22% es destina al mercat espanyol i un 18% es destina a la resta del món. Aquests percentatges, per situar també una comparativa a nivell temporal que és útil, fa 18 anys pel mercat interior era exactament igual, un 59 i escaig per cent, el mercat espanyol absorbia més d'un 30% i el mercat exterior només un 10%. Aquí també es posa en relleu, per tant, no només la dependència, sinó la dinàmica que segueix la venda del valor afegit brut català. A veure, cal diferenciar el comportament previsible d'empreses i de consumidors. Els boicots, per regla general, són boicots que els fan els consumidors, que són els que tenen a la mà a l'hora de comprar al supermercat, tenen a la mà triar o un producte o un altre, i si un veuen que és amb etiqueta catalana, doncs diuen aquest no el compro i compro el d'etiqueta de qualsevol altra zona productora, no? El boicot dels consumidors és un boicot que té dues components o té una alimentació emocional evident. I per tant sostenim nosaltres que els consumidors es guien per la raó i també per l'emoció. D'aquí ve que puguin fer boicot i estiguin disposats a pagar sobrepreus o consumir productes de menor qualitat a canvi de fer boicot, a canvi de la satisfacció de fer boicot. Aquesta aplicació al sector del consum, aplicada en les empreses, és difícil. Perquè les empreses tenen com a criteri de decisió fonamentalment la raó i no hi ha cap gerent que pugui anar davant dels propietaris i dir-los, escolti, jo et deixo de comprar productes catalans, encara que siguin més cars, però és que els hi hem de fer boicot. Amb tota probabilitat el propietari li dirà, escolti, faci el que vulgui vostè a casa seva, però amb els meus diners faci el favor de comprar allò que sigui el més competitiu. Nosaltres hem estudiat tots els escenaris de boicot possible, des del 0 al 100%, amb dues premisses molt importants. Una, que el boicot de les empreses és inferior sempre al boicot dels consumidors. Per tant, no es dona cap escenari en el que les empreses puguin fer més boicot que no pas els consumidors. Aquesta és la primera premissa. I la segona premissa que fem servir és que el boicot és simètric. És a dir, que si Catalunya és objecte d'un boicot per part del mercat espanyol, el mercat català farà també idèntic boicot als productes provinents de la resta de l'Estat.
si busquéssim una mica trobaríem alguna experiència en què se demostra que la capacitat boicotística dels catalans és del mateix nivell com a mínim que la de la resta de l'estat espanyol. Sobre aquesta base, sobre aquests dos supòsits fonamentals, per tant, simetria i boicot d'empreses inferior al boicot de consumidors, nosaltres construïm tants escenaris com són necessaris de boicot des de 0 fins al 100%. I llavors això es resumeix en una taula d'impacte que té aquest boicot sobre el producte interior brut, i cadascú es pot situar allà on cregui que és més adequat en funció de les seves percepcions o del que ell creu que passarà. Hem fet un supòsit d'un boicot relativament alt, que seria aquell en què els consumidors deixen de comprar un 40% dels productes i les empreses deixen de comprar un 20% dels productes que compraven a Catalunya. Els catalans a la inversa en relació als productes provinents d'Espanya. Sobre la base d'aquest escenari que anomenem del 40-20, els productes que queden més afectats queden recollits en el llibre i són sobretot productes industrials, que són aquells que més es comercin i que són més objecte d'intercanvi. També alguns serveis, com el comerç al major o també determinat tipus de transport, però les activitats més afectades són les activitats de caràcter industrial. Tot plegat, en aquest escenari del 40-20, el que surt és que hi hauria una reducció del producte interior brut del 4%. El resultat final de posar en una mateixa balança doncs el guany fiscal o el que anomenem dividend de la independència està perfectament quantificat. És a dir, hi ha estimacions efectuades pel Ministeri d'Economia i Hacienda i pel Departament d'Economia i Finances de la Generalitat, amb dades de l'any 2005, que donen unes xifres molt coincidents i que estem parlant del voltant d'entre un 9 i un 10% del producte interior brut. Això en números rodons, en valors de l'any 2005, que són els de referència, estem parlant d'uns 16.000 milions d'euros. Són molts diners, són molts diners. Té sentit parlar del boicot comercial en la mesura en què siguem capaços de comparar quin és el cost que generaria el boicot comercial amb aquest guany que és evident que desapareixeria amb la independència. El cost del boicot depèn de l'escenari que tu tries. Hem dit abans que un escenari que a nosaltres ens semblava plausible, per bé que en la banda alta, al nostre criteri, hi poden haver persones que creguin que és diferent, però en un escenari del 40-20, que hem dit abans, el cost que tindria en termes de producte interior brut seria un 4%. El guany està comprès entre un 5 i un 6% del producte interior brut. Una altra vegada, expressat en valors relacionats a l'any 2005, estaríem parlant del voltant d'uns 10.000 milions d'euros. No deixa de ser també una xifra molt respectable.